El Club Futbol Sala Munis 99 va superar el Sant Culer en un partit molt dur. Els visitants van començar el maig gaudint d'algunes oportunitats, però de mica en mica els molinencs es van fer amb el domini. Es va arribar, però, a la mitja part, amb 0-0 en el marcador. Els gols arribarien a la segona. El primer, obra de Marc Montaño per avançar el Molins. Rubén García aconseguiria el 2-0 gràcies a una bona jugada d'estressar, jugada 5, i en porter jugador va fer patir el Molins. Jordi Mirabell feia el 2-1. Els visitants dominaven i van arribar a empatar gràcies a un gol de Sergi Ruiz. I amb taules al marcador, ja a les acaballes del partit, va aparèixer Àlex Sánchez Ajo per decidir. En qüestió de pocs minuts, primer va aconseguir el 3-2. Tot seguit, amb el partit molt tens i obert, aconseguiria el 4-2. I per arrodonir una gran actuació individual, feia el 5-2 per fer el seu particular hat-trick. Era la primera victòria de la temporada del Club Futbol Sala Munis 99, gràcies a un Sánchez Ajo completament decisiu. Al final, els nervis van jugar una mala passada a alguns dels jugadors.